Què tal? Com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per fer-nos costat. Comencem aquest 2017 amb música tradicional. De fet, entrevistarem a un dels investigadors, o l'investigador i divulgador més important que tenim al nostre país de la cultura de la música tradicional i popular. De fet, també és autor de volums com aquest, A peu pels camins del cançoner, en aquest cas de la Garrotxa i del Ripollès. És Artur Blasco, que a més a més és el fundador de la trobada de cordinistes del Pirineu que se celebra cada any a Arsegal, a l'Alt Urgell. Comencem. Artur Blasco, benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Un músic llicenciat en biologia. Alguna de les dues coses és accidental? No, jo sempre, de petit, he fet doble vida. Eh, de petit ja... Però... Això es pot interpretar de moltes maneres. Sí, eh? no, però he fet sempre... Eh, la música ha estat present en la meva vida des de nano, eh, que eh, des del meu poble de Sant Padó, al Bages, jo era de l'escolania, ja feia classes de música, de piano, d'harmonia, amb, el, amb el mossèn del poble, etc etc. I quan vaig ser més gran vaig escollir estudiar eh, vaig fer la carrera a la Universitat Central de Barcelona, a l'antiga encara, mm -hmm. i vaig fer Biologia, però mai vaig deixar la música, malgrat que sempre eh, m'he proposat no ser un músic professional. O sigui, m'he dedicat molt a la música, moltíssim, però mai eh, n'he viscut, d'ella, de, malgrat que ha estat sempre... Clar, Porta a dir, un, un complement sempre en l'activitat. Eh? Ha portat sempre el ritme a la sang, sí. però en canvi ha evitat eh, ser-ne professional. Per què ha sí. fugit d'aquesta manera? No, perquè vaig pensar que es, un es pot dedicar al que jo volia fer, a la recerca i a la divulgació del nostre patrimoni cultural, sense viure'n. És més, es pot treballar més a gust, amb més plaer, amb més distensió, si tens la vida resolta ja. Perquè viure de la música és molt dur. I a vegades la preocupació de continuar visquent de la música pot portar a desafinar. Eh? Pot. Però vostè no ha desafinat mai, tot el contrari. Sí, jo sí. Jo sóc una desafinació constant, <laughs> perquè faig moltes coses. Eh? El que passa és que a mi la música m'ha interessat com a manifestació d'art popular, de la saviesa de la gent del poble i, sobretot, de la gent de muntanya. Per què? Arriba un moment que jo em dono compte de que el, el, el país que tenim el tenim gràcies a gent que van eh, viure d'una forma molt dura, molt dura, amb molta austeritat, i que eh, van ser capaços de deixar-nos un legat cultural d'una un, gran importància. Vull dir, i a mi tot aquest mèrit de la gent humil, senzilla, que a més de, de, de l'esforç de sobreviure van ser capaços de, de deixar-nos aquesta, aquesta fortuna eh, de, de, de memòria històrica, d'art i de cultura. A mi em van commoure molt i un bon dia vaig decidir dedicar-me a ells. I, i quan descobreix aquesta música, aquestes tradicions, i quan descobreix la gent de pagès que vivia al Pirineu, no? Sí, jo la vaig descobrir una mica per contrast, perquè jo, eh, un, un bon any, quan vaig començar la carrera a l'universitat, vaig decidir que tenia prou temps de d'acabar els estudis i que quan, si no marxava del país, que jo tenia molta curiositat per conèixer d'altres formes de viure, perquè en el temps en què jo estava estudiant, aquí tenim un, una, un, un estil de vida molt limitat i una mica trist. I jo vaig, em eh, vaig una mica revolucionar contra aquest fet i vaig adoptar un posicionament personal. I vaig marxar del país, vaig estar sis anys fora, i Després, quan vaig venir, ja vaig acabar el que havia iniciat abans. Vaig viure eh, molts anys, sis anys, a Suècia, a Estocolm. Vaig viure un any a Reykjavik, a Islàndia, i vaig fer mig, alguns viatges cap a l'Orient. Eh? Vostè va viure a Estocolm, aquesta fase ara l'ha passat molt ràpida, però en aquesta estada de sis anys al nord d'Europa, vostè va fer moltes coses. Va treballar de rentaplats, de manobra a les línies aèries escandinaves, de bacallaner. Sí, de cert, cert. Vostès passaven molts dies fora de casa passant fred a alta mar. Sí, estàvem sempre un, un mes a alta mar, sí. Estàvem a, a, la via de Baffin entre Groenlàndia i Canadà, al nord del cercle polar. Sí, bé, jo la meva, el meu objectiu era fer aventura per conèixer el món. I, i bé, és un objectiu que vaig assolir. I un bon any, un bon any, eh, vaig venir de vacances aquí, i ja havia vingut d'altres vegades, eh? i un company de la universitat em va dir, escolta, acompanya'm demà, que hi un poble del Pirineu que, que, que bueno, per una... Un, per resoldre alguna de la seva família i tal. I jo no sabia ni on era tot això. I, esclar, estava molt desconnectat d'aquí. I el vaig acompanyar i em va, em va impactar tant veure i conèixer aquella gent, a Llarcega, la Laceu d'Urgell, amb el que dir i tot això, que vaig resoldre canviar de vida. I em vaig, eh, vaig agafar-me un any per anar, tornar a Estocolm a acomiadar-me de, de la feina. Jo en aquells temps treballava Alfa Laval, a la secció d'agricultura. Uh -huh. I realment vaig tornar eh, i vaig començar de nou la vida i em vaig dedicar íntegrament des d'aquell moment a, a la cultura de la gent de muntanya. Però vostè a Estocolm, quan diu que feia de bacallaner, que es passava tants dies fora de casa, al mig del no-res, del fred i del gel, allà de música en sonava ben poca. Sí, bé, això era quan jo vivia a Reykjavik. Uh -huh. que vaig treballar amb el bacallaner, que era un, un bacallaner islandès, que es deia Thorkel Mauni. I eh, a Estocolm, jo... I allà és on vaig descobrir l'acordió diatònic, eh, perquè el telegrafista eh, el tocava. I allà, esclar... El telegrafista eh, del bacallaner. Del bacallaner, sí, sí. I, i bé, allà durant, esclar, les, les hores, dies i setmanes de feina, no pots no, no pot només parlar, prendre cafè i esperar el torn per sortir a la feina que fèiem torns de 6 hores, 6 hores a dormir 6 hores a treballar, que acabes que no saps si és dilluns clar. o dijous de la setmana que ve eh? <laughs> i amb aquestes quan eh, tornàvem a Port, a Reykjavik això durava una setmana, el viatge de tornada. Però és clar, és, és, és molt lluny, havies de passar tot el sud de Groenlàndia eh, i aquests dies era permès fer el que volies. I allà, doncs, bueno, bevíem, cantàvem, i el telegrafista treia el seu acordió diatònic i ens passàvem el viatge de tornada i d'anada cantant i tocant l'acordió. Per tant, l'acordió diatònic té els orígens al nord d'Europa? No, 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 en perquè... absolut. El que passa que l'acordió diatònic, començaments de, del segle XX, eh, va començar a expandir-se per tot, tota Europa i arriba un moment que se'n va a Amèrica i ja, amb les emigracions dels europeus de finals del segle XIX. Eh, però, tornant al que parlàvem, a Estocolm, els diumenges, el parc Skansen, que encara hi és, feien ball tradicional amb acordió diatònic en una glorieta. I allà jo vaig tornar a, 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 a veure i a escoltar l'acordió diatònic. I allà es ballaven polques, es ballaven mazurques, xotis saltats, valsos, els balls de parella d'abans. Antigament, la música que es tocava amb l'acordió diatònic eh, es ballava en parella. Veritat? Sí, sí. I, I això no agradava a tothom. I... No, perquè, esclar, va passar una cosa que... Perquè clar, eh, això de, de, de ballar a prop, agafat, sí. agafats, sí. no?, Ara sí. és molt normal, però fa sí, no uns era. quants anys, unes quantes dècades, no ho era, no. hi havia un col·lectiu que no li agradava gens. No, el que passava que eh, els pobles ballaven un parell o tres de vegades a l'any, i balls col·lectius. O sigui, ballaven per la festa major, ballaven eh, per la plec de la Mare de Déu corresponent, eh, les festes de les Mare de Déus trobades, però ballaven el a l'Escarrana, Rigodons, ballaven quadrilles de llancers, que encara es ballen avui en algun poble, eh, d'allà eh, a l'Urgell, però a l'arribar l'acordió diatònic va començar a ser normal el ball de parella els diumenges, uh -huh. eh, a la plaça a l'estiu, a l'hostal als hiverns. I, naturalment, va ser una revolució social, perquè va incrementar la convivència, la va millorar. I, esclar, a partir d'aquest instrument, els veïns dels pobles van començar a agafar-se, agafar la cintura de les seves veïnes, que no havia passat mai això. I evidentment que hi va haver una, una reacció, sobretot per part de l'Església en aquells moments, que considerava que era un instrument pecaminós sí, i alguns, diable, això, eh? alguns mossens des de la trona parlaven malament de l'acordionista del poble. Va durar un temps, eh? després van fer Es van haver d'acostumar, no? Sí, si sí, jo recordo l'anècdota que m'explicava el Sebastià Clot, el Ferrer d'Arança, a l'Alta Cerdanya, que es van renyir molt amb el capellà, perquè ell feia ball el diumenge. I em diu, a cap dels anys vam tornar a fer amics. I em va dir, diu, mira, diu, jo no estava d'acord amb tu, diu, perquè jo a la tarda, perquè abans era preceptiu, els diumenges, a part d'anar a missa, al matí, a la tarda, a Rosari, tot el poble, uh -huh. diu, i a la tarda jo, tal com la campana, no em ve ningú. Diu, tu toques aquest estri, aquest trasto, I, i arremasses tot el poble Sí, és una anècdota que reflecteix, vull dir, una mica l'efecte que va tenir aquest instrument. Ara que em parla d'instruments i de sons, no? a vegades identifiquem el so de cada instrument en un moment molt concret de la nostra vida o de, de, de la nostra societat. No? L'acordió és un instrument festiu només? Bàsicament sí, o sigui, l'acordió és un instrument que el seu naixement, naixement aparició aquí al nostre territori, eh, sobretot els poblets de muntanya i petites ciutats, tenia només l'objectiu de fer ballar, de fer possible el ball de parella. Res més, perquè va ser un, i va haver una gran febre. És clar. El que passa que hi havia un problema que hi havia més, més demanda que oferta, és a dir, hi havia menys acordeonistes dels que feien falta. Què vol dir? Que els pobles el que tenia més aptituds gairebé en alguns casos l'obligaven a aprendre a tocar una mica, encara que fos eh de forma minimalista, però que poguessin ballar, eh? I per això que més que el, el diatònic, eh fins que va començar a partir de la segona guerra mundial, l'any 45, va començar a desaparèixer es va exaurir perquè les cases constructores van començar a construir els acordions cromàtics eh? i aquest va quedar fora. Però a regions... la, la, la diferència és que l'acordió diatònic sí. té el do, re, mi, fa, sol, la, si, sí, do... No té notes accidentals, uh -huh. no té alteracions. I eh? l'acordió normal en té... Sí, el cromàtic, esclar, pots uh -huh. fer l'escala cromàtica, és a dir, les notes naturals més les alteracions. Molt bé. Sí. Avui ens n'ha portat dos. Comencem pel petitó, Ah, sí. sí? Que és tan petitó que l'haurà d'agafar, perquè si no el ah, podrà agafar. tocar també, crec, eh? Aquest, d'aquest aquest, acordeonet. aquest acordionet. Aquest acordionet, sí, que sembla de joguina, però eh, l'empren com un aquest instrument. no és ni diatònic, eh? Perquè té, té no, dos botonets eh, només. És bisonor. N'hi han de més petits. Aquests acordions són tradicionals de la regió del Caucas. Uh -huh. Caucas. En no diuen acordions xerpasca. I amb això fan ball i tot. Però Uh, aquest és un obsequi que em van fer els acordeonistes de l'Orquestra Estatal Popular de Rússia el primer any que van venir a la trobada amb els acordionistes al el Pirineu d'Arcegol. I, I bé, doncs el farem sonar una mica. Em van advertir que s'estan perdent bastant, que el jovent... Eh, no queda massa Clar. gent que els fagui servir. Fem sonar? Va, a veure com sona. aquesta és la veu que té. Per ser tan petitó sona molt bé, no? Sí, sí, sí. I a més són fets, uh, fets tots manualment i amb materials una mica reciclats. Eh? Per, exemple, hi ha llengüetes, eh, uh, llengüeters, són fets amb, amb, amb diferents, amb diferents gruixos de, de llaunes de sardines, per exemple. No? Uh -huh. de, bueno, sí, I ara parlem escolta. de l'altre acordió, sí. que aquest també és molt antic. Sí, aquest acordió va aparèixer uh, a l'Alt Urgell, va aparèixer eh, cap a 1900 i és construït per la Casa Soprani d'Itàlia el 1880. I és un acordió, aquest jo l'he volgut portar, l'he tret del museu, l'he tret d'una vitrina del museu, perquè conserva la seva veu, la llenguateria, és original encara. I sona, clar, un es pot donar compte i, i entendre com era com era el ball de parella pels hostals, sentint aquest acordioneta. Eh? Sí? I ens podria remuntar en aquella època? Sí, el farem sonar, el farem sonar. Sí, el farem sonar? Eh, en aquella època... No sé època... si no tenir molta cura, perquè el ser tan antic, i el tenir-lo en una vitrina, no sé com s'ha mantingut bé, tan bé. Sí, és, home, és una mica... s'enganxa, és una mica dificultós, però encara està... i no està afinat del tot, però bé, no sé, sigui, costa. I eh, és de l'època en què... Eh, quan va començar el ball de parella amb, amb l'instrument, és clar això va substituir els balls que es feien amb, eh, arreu del Pirineu, que es feien amb instruments purament melòdics. És a dir, es tocava molt el bot, el sac de gemecs, per entendre's, uh -huh. però aquí en dèiem el bot, sí. el violí, qui sap-lo, com el cas del Pare Blanc i el seu pare, Després, també alguns balls menys, però també del flaviol de vuit forats. Clar, són instruments melòdics. I quan va venir l'acordeó, esclar, l'acordeó té, fa melodia mà dreta i acords, però a la mà esquerra hi ha baixos i acords, és a dir, és una orquestra. Aleshores, aquests homes que es van dedicar quasi bé alguns per obligació, per fer ballar la gent del seu poble o de les rodalies, eh? <coughs> aquesta gent es van trobar que eh, per ampliar els repertoris, alguns, no molts, podien fer-ho, anaven a Barcelona a passar uns dies i anaven al Paral·lel. Paral·lel hi havia tots els cafès uh -huh. musicals, hi havia cabarets, hi havia... Bé, I era eh, molt de moda el cant del couplet. Per tant, l'acordió va arribar del Pirineu a la gran ciutat a través del couplet? No, no, no. no. L'acordeó va estar estès va a tot el país, a la terra plana i a muntanya. No, no és exclusiu, no és exclusiu de del Pirineu. No, el que passa que de quin va desaparèixer, bueno, de la terra plana del, eh, i de les ciutats, en va desaparèixer molt ràpid. Primer perquè el món de l'acordeó va quedar envaït per l'acordió cromàtic eh, i després les orquestres i tot. Clar. I només van quedar la, eh, va quedar com un reducte aquests poblets d'algunes zones del Pirineu. Eh? L'última de tots va ser l'Alt Urgell. L'Alt I eh, a part de l'Alt Urgell i, i de, de Cerdanya també, i alguns punts del Pallars, havien quedat les regions d'Europa de muntanya, no? els Alps, de Suïssa, d'Àustria, de, d'Eslovènia de, i la Vall d'Aosta. Allí va quedar fidel, van ser fidels amb, amb l'acordió diatònic, i també els apenins d'Itàlia i el nostre Pirineu. I per això ens hem ara bueno, comunicat molt des de fa molts anys a través de la trobada amb els acordionistes del Pirineu, que han fet 40, la 41a edició aquest any. Dit, sí, eh? i per tant, doncs, alguns anaven a Barcelona i escoltaven, eren gent amb capacitat, perquè, esclar, no hi havia estudis d'acordió en aquell temps. Eh? Per tant, tot Algú... es feia d'oïda, pràcticament? Sí, d'oïda, sí, retenció, molta memòria, i i bé, la gent, doncs, alguns eren molt capacitats per fer això. I allà aprenien peces que escoltaven pels cafès, concerts i col·legues en música del paral·lel. I aquests per exemple, van portar al el Pirineu eh, els primers balls d'Amèrica, el Foxtrot, uh -huh. el Charlie Stone, i aquests eren molt apreciats allà, perquè deien, ui, toquen música americana, no? Però quasi bé tots anaven amb un teatre que encara en parlen avui, els diaris, ara n'estan parlant, aquests dies, que és el Teatre Saló Arnau, uh -huh. que si sí, l'enderroquen o el conserven. O i al Saló Arnau hi havia la reina d'allà, era una vedet bueno, vedette no, una cuplatista, que es deia Raquel Meller. Uh -huh. I tots estaven enamorats de Raquel Meller, no? En aquella baileta rosa del Teatre Arnau. Sí, sí l'època de la Raquel Meller i sí. de la Càndida Pérez sí, sí, de Quilot, sí. no? I que, sí, de fet, totes sí, dues ah, es van exacte. trobar al paral·lel fent cuplets. Exacte. Doncs d'aquella època... El, de, són molts temes dels repertoris de ball de, de, dels acordeonistes del Perineu. Li sembla que escoltem un fragment d'aquesta cançó Però, que tenim Sí, home, si tenim la capacitat de tornar cap sí. a aquella època? Jo penso que el timbre d'aquest, el so... L'hem escoltat abans importa. i sonava molt bé. Sí? Provem-ho? So, va, provem-ho, provem-ho, com sí, sona aquesta relíquia sí, que avui sí, ens ha portat. Sí, me'n surto. Segur que sí. Si no se'n surt vostè ja m'explicarà, eh? <giré> oh, sí, home, hi ha molta gent avui dia, sortosament, al nostre país. A veure, una de, un dels coplets més coneguts, que ara la gent, la gent gran, molt gran, segur que si algú l'escolta el recorda, eh? I la que no tan gran hi ha... Ja, de, segona generació... Després o l'avancem ara? Li pot sonar una mica, com? Ens diu el nom després o primer posem a prova l'audiència la Això si era conegut com el Gitanillo. El Gitanillo. Sí, Raquel Meyer cantava molts coplets en castellà. Venia en català, sí, també. Eh? Sí, sí. I fa així, eh, el Gitanillo, que, que a, to, a tots els pobles el ballaven, eh? Així de senzill. Eh, no? I jo no m'estava pensant, si aquestes cançons són tan representatives, sí. no només aquestes, eh, sinó les 200 i que, per exemple, han quedat recollides en aquest volum de la Garrotxa del Ripollès. Com és que aquesta música no s'ensenya a les escoles? No, no, no s'ensenya. Bé, és una de les grans mancances que hem tingut, però, cuidado, eh? A mi m'agradaria comentar pel que sé que això està revifant i que hi ha hagut interès. Eh, de, eh, en aquests moments hi ha ajuts de les altures celestials eh, de l'administració, per això hi ha gent molt capaç aquí al nostre país, gent jove, d'un gran nivell de cordió diatònic, d'un gran nivell, eh, perquè, esclar, han, han agafat la... La, la tradició, que jo sí, potser m'agradaria comentar una cosa que em ve Digues ara. Que... L'any 81 hi va haver el primer congrés de cultura al uh, Palau de Congressos de Montjuïc, a Barcelona. I a mi, que ho va organitzar el primer govern de la Generalitat, el Departament de Cultura, que hi havia un conseller que es deia Max Kanner. Bé, jo vaig presentar, se'm va acudir presentar una ponència sobre els anys que feia que jo estava treballant aquest instrument. I el conseller Max Kanner, uh, junt hi havia ell, en Manent, que era director general i en Pere Baltà, que era l'organitzador i executiu del Congrés, doncs es van interessar molt i em van dir, escolta, en què podem ajudar? Dic, bé, m'agradaria que jo no em quedés solet i aquests instruments en una vitrina, transmetre a les noves generacions. Van em van ajudar amb sí. tot, amb tot, sí. I em van subvencionar eh, sis acordeons diatònics que vaig fer venir de Múnich perquè aquí al país no n'hi havia, ningú sabia què era ja, això. Eh, és, és curiós, eh? Tan, un paper tan important que havia tingut havia es, eh, acabat amb un oblit absolut. Aleshores, eh, des d'aquest fet del Congrés, avui aquí hi ha uns músics de Cordillera i Atònic, joves extraordinaris. Olis, de fet, eh? vostè ha format part de grups de gran ressò nacional i, i fins i tot m'atreviria a dir en alguns llocs de milla internacional com el pont d'Arcalís. Sí, sí. sí jo, bé, el... Allà l'acordió sonava amb molta força. Sí, perquè el pont d'Arcalís el vam fundar per donar a conèixer precisament tot això que estic explicant. El cançoner el... I, i els balls d'acordió diatònic. Exclusivament per això eh, va ser format amb aquest objectiu i, és clar el vam, vam ja despertar un cert interès, vam ser uns més, eh? després s'hi ha agafat més gent, i bé, avui dia ja és una, una parcel·la que està bastant ben coberta, eh? queda molt a fer, però, però sí, que avui té l'ajut la, de la, la Direcció General de Cultura, si sí, vol que bastant. Artur Blasco, avui li agraïm moltíssim que ens hagi volgut acompanyar. Sabem que se'n va ara passar fred, no per tornar a Estocolm, sinó per anar a la Sibèria. Sí, dies, eh? sí, m'han convidat a anar a fer dos concerts a la capital de Sibèria, que es diu Novosibirsk. I vaig el dia 10 i allà eh, tenen dos auditoris amb un, un palau que en diuen de la cultura i organitza aquests concerts al Museu de la Garmònica, que és en rus el nom d'acordió. Tenen el mm. museu de l'acordió i jo hi faré un petit concert de diatònic i després un altre de cançó eh? hi ha cançons del Joan Bosch de Surracans que les farem sonar a Sibèria i explicarem a Sibèria un té Sant Privat de base i, i la Garrotxa. Molt bé. Sí, sí. Si això fa... la Garrotxa lluny d'aquí, eh? Sí, sí. Això, aquest concert de cançó que jo no toco la corrodió, només canto tot això, aquests reculls eh, que, que he fet, i m'acompanya un guitarrista del Conservatori de París, que es diu Yannick, Yannick López, que és un gran però és un mestre de, va, és, eh, és, ell està doctorat eh, i és un premi extraordinari del conservatori de guitarra clàssica i ell coneixia coneixia eh, per eh, segona generació és hereu de la tècnica i la manera d'interpretació de, de, d'Emili Pujol que era aquest gran guitarrista de la Granadella, de Lleida, que va estar molts anys a París, i va estar a Portugal, a Lisboa, al Conservatori, a tot el món, eh? I aquest coneix molt bé la cançó catalana, perquè em va dir és que el Conservatori a París la coneixem, perquè som una mica hereus de mil i pujol, no? I tot el que fem aquests concerts, amb el Genic, en farem un i cantarem, sí, de cantarem d'en de, Joan Bosch, de Sorrecans, un parell de temes. Farem un parell de temes. I jo no sé si farem, farem també alguna cançó d'en Joan Prada de Maïa de Montcal, que ell era descendent de Can França, de Veget. Sí. Molt bé. No, doncs sí, portarem la cançó de la Garrotxa a la Sibèria. Artur Blasco, gràcies per la contribució que està fent per divulgar la nostra cultura tradicional popular, que de fet, si té alguna supervivència, és gràcies a aquesta comunicació oral. No? que en fem tots sí, plegats clar, clar. i que ajudem entre tots a divulgar-la per tant, sí, sí. gràcies per aquesta contribució gràcies per molts anys i bon 2017 per l'acollida, eh? al contrari, gràcies sí. a vostè, que vagi molt bé gràcies. fem una pausa i tornem en un minutet fins ara mateix